benvinguts a l'Encompanyia en confinament. Aquests dies, com ja sabeu, doncs, funciona així. Avui contactarem amb la gent de Surround, que ens han d'explicar moltes coses. Didi, hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Què tal, com anem, Sebastià? Molt bé, i tu? Bé, em sentiu bé? Sí, perfecte. I tu? Genial, estupendament també. Molt bé, doncs com deia, estem acompanyats d'en Didier Xavier Bogunyà, més conegut per en Didi, per presentar-nos a un projecte nou que es diu Surround i que, doncs, bueno, per començar una mica la conversa, explica'ns de què va això, com, de què va, vaja, qui sou? D'acord. Doncs, bueno, nosaltres som l'associació Surround Group, i doncs, treballem per a promoure doncs, els talents emergents en diferents àmbits de l'art. La veritat és que no posem gaire limitacions, intentem albergar el màxim que puguem, donem lloc a tothom qui vulgui participar, i així hem creat el nou projecte, el Surround que comentaves. Molt bé, un projecte que, degut a les circumstàncies, diguem, heu aprofitat per oferir i, a més, col·laborar, com està fent molta gent, de forma voluntària, de cara a col·laborar, doncs bé, amb tot el que ens està passant, no? Parla'ns aquesta, de com va sorgir la idea, en aquest cas, de fer aquestes mascaretes que hem vist per les xarxes tan originals. Doncs sí, com comentava, dins el Surround teníem molts artistes que estaven apuntats a participar i doncs ens trobem en una situació on doncs, incertesa total, tot el sector està molt afectat i nosaltres com a festival i tots els nostres participants doncs, ens trobem a la mateixa situació i és per això que pensàvem per què no anticipem aquesta activitat que anàvem a fer al festival i la fem una miqueta abans. Per què no connectem, enfortim el nostre lligam amb els participants, amb els artistes, i doncs, provem doncs, algunes alternatives, provem d'alguna iniciativa no?, que promogui la seva activitat com a artistes i doncs, que alhora si podem ajudar amb el nostre granet de sorra el Consorci Hospitalari de Vic, en aquest cas, que és l'entitat sanitària més propera de la nostra organització, doncs fem-ho, no? I així és com van sorgir aquesta primera iniciativa, que esperem que en vinguin més, és la intenció, però doncs, de crear aquestes mascaretes on els artistes han fet un treball increïble. No? No sé si les heu pogut veure, estan a les nostres xarxes socials. Sí, doncs, les hem vist. Els hi vam oferir a veure com ho veien, si volien participar. La gran majoria va dir que sí i, a més, que ens han enviat uns treballs doncs, que bueno, ens encanten, ens han meravellat. I bueno, així ho han demostrat també els assistents, els espectadors, no? Perquè les han comprat amb grans quantitats. Diguem llavors, que... No, digues. No, volia afegir doncs, que els beneficis, bueno, la intenció des d'un inici era promocionar l'activitat artística per un cantó i l'altre era pues, apoyar doncs, en l'entitat sanitària del Consorci, no? I així és, la meitat dels beneficis va per l'artista, l'altra meitat va pel Consorci i tot i així molts artistes han acabat renunciant també a la seva part per donar-la també al Consorci. No? Molt bé, la resposta dius que de moment pel que fa a les vendes està sent positiva? Ha estat molt bona, la veritat que sí, en els primers 4 dies em van sortir 200, perdó, i la veritat és que no donem massa l'abast, no? Perquè entre que hi ha moltes talles, molts models, estem patint una miqueta, però entre tots ens estem en sortint i ho fem amb molta il·lusió, així que contents. Aquesta campanya, diguem, us heu fixat una data de caducitat quan s'acabi una mica tot? O com ho teniu previst? De cara a la gent que pugui, doncs... Sí. La veritat és que com és un objecte que farem servir... serà bastant quotidià i ens hem d'acostumar a ell. Hem optat per buscar un material que sigui reutilitzable, que es pugui rentar. Per tant, de moment, els qui la comprin, doncs, tenim la idea és que els hi duri molt
I nosaltres, pel que fa, quan seguirem amb la iniciativa, no n'estic segur, buscarem iniciatives noves i quan veiem que ja no faci falta o que volem anar per un altre camí, doncs ho decidirem. La veritat és que no ho hem pensat encara. Molt bé. Pel que fa al festival en si, és evident que també us marcarà una mica la data, m'imagino, tot el que està esdevenint, no? Perquè en principi estava previst pel juliol, veritat? Efectivament, els dies marcats encara són el 8, el 9, el 10 i l'11, on doncs, nosaltres seguim treballant internament a SAC per tenir-ho tot a punt, per estar a punt pel que puguem fer. Externament doncs, hem suavitzat una mica l'activitat, però estem a l'expectativa, perquè el govern no ha informat en el nostre sector, en la nostra activitat en concret, si es podran fer segons quines activitats o no. Llavors no ens queda altre que esperar i ser el màxim de flexibles i poder-nos adaptar a l'últim moment al que es decideixi. No? Nosaltres el que no volem fer en cap moment és tirar la tovallola, de moment. Tenim una segona data, que seria al finals d'agost, i si tampoc es pogués fer a finals d'agost, podríem fer-ho a l'octubre, no? Quan passen coses d'aquestes, et dones compte que hi ha molts grups, hi ha molts que estan molt perjudicats pel que han, diguem, maltractats durant molt temps, sobretot el món de la cultura. Però et dones compte que realment, malgrat tot plegat, hi ha un món emergent en aquest sentit, brutal, no? Perquè la gent mateix vostra, que fa referència aquí a la comarca d'Osona i els entorns, és brutal, no? Els joves emergents que hi ha en aquest sentit. És espectacular. Nosaltres, amb aquesta aventura que hem obert, hem descobert una infinitat de talent nou que bueno, ens ha deixat al·lucinats. La veritat és que n'hi ha moltíssim de talent, de sorprenent, i al costat de casa nostra. Vull dir que ens ve molt de gust poder fer l'edició i poder mostrar a tothom doncs, el treball de tots ells. La veritat és que la masia de Cal Gitanet, on ho farem, ho té tot per oferir aquests espais idíl·lics, jo diria, per mostrar qualsevol activitat artística, ja sigui en escenaris per la música o en altres espais doncs, per altres activitats artístiques, no? Com les arts escèniques o les arts plàstiques. És, sens dubte, un mirall o un espai, un lloc on doncs, tota aquesta colla de gent podran demostrar la seva habilitat, la seva vàlua, aquest, diguem, showroom, no? Com serà? Totalment, totalment. Ho volia esmentar també, aquest format de showroom, on puguem descobrir doncs, tots ells, els seus talents, i vaja, només falta que ens ho deixin fer per poder-ho disfrutar, no? Molt bé, doncs de ben segur que en tindrem oportunitat de poder-ne parlar més endavant quan diguem que tot això de la pandèmia hagi acabat i que puguem doncs, gaudir i poder viure en viu i en directe aquest vostre projecte que estem segurs que només de veure'l ja ens engresca a nosaltres i serà un projecte, diguem, que molta gent se'n sentirà satisfet. I també, com no, felicitar-vos per aquesta idea de col·laborar també amb la situació actual que estem vivint. No, moltíssimes gràcies, ho fem amb molt de gust i tenim moltíssimes ganes de poder fer aquest esdeveniment conjuntament amb tots els artistes i amb tot l'equip de col·laboració que sempre hem tingut en altres edicions d'altres esdeveniments que hem fet, perquè tenim un equip que és una passada, és brutal, i els vull agrair des d'aquí, que mai estarem a temps de poder-los agrair com cal. Molt bé, Didi. Espero que ens puguem tornar a veure aviat i puguem explicar quan serà realment i poder aprofundir una miqueta en totes les característiques que ens trobarem, no? Ens comprometem que així sigui. Si podem ja fer l'entrevista a la mateixa espai de Cal Gitanet, doncs seria una bona senyal per tots plegats. I tant, i tant. Ja ho firmaria ràpid. Didi, un plaer i felicitats igualment a tota la gent que feu possible aquest projecte de Sonraun. Moltíssimes gràcies, Sebastià. Fins ben aviat. Molt bé. A reveure. Adéu. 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 Adéu.